sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Que vam créixer plegats, em vas fer creure que tot estava al nostre abast, i ara tot canvia i ens té atrapats. L'escola guanyadora tindrà un premi. Quin premi tindrà? Ara és que s'estan asseient i s'estan aplaudint ells mateixos, Perfecte. L'escola guanyadora tindrà un premi que faré jo mateix. Jo faré un taller de màgia. A veure, posa-ho aquí. Un taller de màgia. Quan surti el guanyador, almenys esperem, Un taller de màgia. Escolta, jo tinc moltes ganes de que arribi aquell dia. Per lliurar el premi, ara sí, demanem que em torni a posar a l'escenari una altra vegada el president de plataforma, Òscar Escudé. Si vol agafar el premi, si és tan amable. Molt bé. Està nerviós, president? Sí, està nerviosos, Per la posada en joc tan original del llenguatge i la natura, amb materials atractius que fan arrelar les paraules a la terra, l'escola que mereix el primer premi dels 600 Premis Tisner de la Plataforma per la Llengua és la classe de 5è de l'Escola Lluçanès de Moltes felicitats! Mira l'alegria, I la mestra de Prats de Lluçanès ha tornat a l'escenari. Moltes felicitats!